Aviam, en la recerca del càncer, una de les preguntes claus és quines són les mutacions que han iniciat tot aquest procés tumorigènic. I llavors nosaltres el que fem per abordar aquesta pregunta és analitzar milers de genomes de milers de tumors de moltes persones diferents. Analizamos mutaciones de muchos tumores secuenciados de muchos pacientes y mediante métodos bioinformáticos intentamos entender los patrones por los cuales estas mutaciones se generan, de tal manera que podamos identificar aquellas que son importantes para el desarrollo del tumor. Esto es una tarea realmente difícil debido al elevado número de mutaciones que aparecen en todos los tumores. Para enfrentar este problema hemos recurrido al aprendizaje automático. El que presentem en aquest article és una metodologia que hem fet que és completament nova per generar aquests models d'aprenentatge automàtic per identificar mutacions de càncer en gens que ya sabem que son gens importantes para el desenvolupament dels tumors. Ayuda a entender cómo se desarrollan los tumores, o sea, aprender desde el punto de vista de biología básica del cáncer cuáles son estos procesos que propician esta desregulación que es típica de las células tumorales. Però per altra banda també té una aplicació molt més pràctica, que és que quan a la clínica estàs davant d'un pacient i has identificat una mutació en el tumor, necessites interpretar i saber si és una mutació important, però tot això té implicacions directes en la decisió del tractament del pacient. Ha sido una sorpresa total recibir el premio Ciutat de Barcelona. Me lo dijo Nuria el otro día, estábamos en una teleconferencia y me dijo que acababa de recibir una llamada del Ayuntamiento de Barcelona y bueno, pues aparte de una sorpresa, es un orgullo. Ningún trabajo científico de esta envergadura se puede desarrollar en aislamiento. O sea, dependemos de muchísimas personas, desde los pacientes que han donado los datos de sus tumores hasta los cientos de investigadores que los han recogido. El reconeixement s'agraeix moltíssim i s'agraeix en particular a les persones del jurat que han valorat que la nostra feina és mereixedora d'aquest premi.